Fernando Rubio, en ese Tontinent no ha pogut aconseguir la victòria final i ha caigut per 63-66 davant el Manises. Amb aquesta derrota, el club Tontinentí aconsegueix la segona posició. De 3, els de Saúl Blanco han perdut de 3 davant el Manises en un partit que s'ha decidit a l'últim minut, on els rivals, finalment, s'han proclamat primers classificats d'aquesta Final Four. Nervis al màxim, ha sigut un partit increïble, hem estat, com has dit, igualats de principi a fi i al final haguera pogut caure per qualsevol dels dos costats, però mira, ens ha somriure la sort i ho hem portat nosaltres. Ha sigut increïble, ha sigut molt ben preparada i per nosaltres ha sigut el colofó. Ho hem disfrutat, ho hem sentit com en casa i damunt hem guanyat. Bueno, és difícil, no? És duro perdre una final. Es duro perder el último partido de Liga, pues que sea el único que pierdes en casa. Hemos ganado 15 partidos en casa, hemos perdido el último. Bueno, enhorabuena a Manises porque han hecho una grandísima temporada, una grandísima Final Four y un grandísimo partido contra nosotros. Y sobre todo enhorabuena a todos mis jugadores porque se han portado de 10. Ha estado divertida. La verdad que nos ha costado porque veníamos un poco cansados del partido de ayer, hacía mucho calor, pero sí, al final nos hemos puesto por encima y bueno, y al final hemos conseguido lo que queríamos, que era terminar el año con esto merecido. Bueno, prefería, vamos, lo importante era ganar, pues esto es un premio que, bueno, por supuesto se agradece, pero lo más importante era ganar. Pero sí, por supuesto, encantado de recibirlo. No. Les errades en atac han condicionat el partit i mostra d'això és la baixa puntuació del marcador final. Un encontre on el marcador ha estat igualat en tot moment fins al minut final. Bueno, ens ha costat molt arrencar i després, quan ens hem ficat a davant, no ens ha pogut aguantar-ho i al final, doncs mira, en partit així ajustat, doncs el que la clave primer guanya. Ha sigut el més bonic culminar l'espectacular fase d'ascenso que hem fet així, en una victòria. La veritat que s'ha renyit fins al final, hem quedat 3 baix, hem tingut oportunitats fins al final, però bueno, al final sempre marca un poquet no ser campions, però després també hi ha que valorar molt ser segons, haver aconseguit l'ascens a Lliga EVA, després de 96 entrenaments i molts partits, i després el més important de tot és que l'afició ens ha apoyat d'una forma bestial i ha sigut al·lucinant jugar en este pavelló en tot el públic. La veritat és que no. Bueno, el resultat. Igual la final sí que ha sigut l'esperada. Un partit intens, un partit que ha estat xulo, ha estat bonico, davant d'un equip que ha jugat molt bé, que ha sabut estar en tot moment. Entonces, és la final somiada, però no és el resultat esperat, podríem dir. Un ascens que han aconseguit de la mà de l'afició local, que en tot moment ha estat recolzant el seu equip. Està molt igualat i la veritat és que n'hi ha molta afició i ens ho estem passant molt bé. L'encontre està disputat, ahir ja va estar disputat, però bueno, pensem que al final, a veure si tenen un poquet més de sort de la línia de 3, si poden aconseguir clavar algun triple que ens doni un poquet de marge d'avantatge, encara que l'altre equip està fent-ho realment molt bé també. Doncs jo crec que sí, que ho aconseguirem, perquè estan jugant ahir molt intensament i estan fent-ho molt bé. Els altres també es veuen molt ràpids i molt bé, però jo crec que sí, que al final guanyarem. L'encontre està sent molt disputat, és un encontre difícil, però bueno, és que en teoria és la final de la divisió, de la màxima divisió autonòmica, amb la qual cosa és normal que siga disputat, són dos bons equips i bueno, doncs es decidirà en la segona part. Ara, amb la Final Four finalitzada, el club Tontinentí pensa ja en la pròxima temporada, on jugaran a la Lliga EVA, que era el seu objectiu des del principi. L'objectiu principal era el any que viene estar en Lliga EVA, estaremos ahí, estaremos dando guerra, es donde el club tiene que estar, donde creo que se merece estar y trabajaremos todos juntos para que poco a poco nos consigamos afianzar en la categoría y que los niños, pues bueno, tengan un reflejo donde mirarse para futuros años ser ellos los que estén en el primer equipo.
A veure, això ha d'assolir una afició més gran i una implicació de tots els equips que venen per baix i una implicació, des de luego, de la directiva en els equips de baix. Per què els equips de baix? Perquè jo em sembla que l'equip sènior, el sènior d'Eva de l'any que ve, pues serà un sènior que, per la part que no es correspon a nosaltres, entenc que el farem el millor que puguem. I això, al fi i al cap, és competir. I ara el que tenim que volcar-se un poc més és que aquesta afició que ha estat en nosaltres i que per això hem organitzat la fase, que per això diuen tants anys pues, esforçant-se, pues que vegin que també té el seu fruit en tota l'escala del club. Bueno, de moment anem a digerir el que m'haurà passat avui, no? O sigui, que ha sigut un esforç de tot el club, amb nosaltres com a directius, els jugadors, els aficionats, ha sigut una comunió total. Bueno, i en este ambient, pues, som molt optimistes de cara a la Lliga EVA, o sigui, de l'any que ve, perquè ja estem classificats. Encara que avui la guinda haguera sigut guanyar i acabar campió, però bueno, no ha pogut ser, però hi estem. Per l'any que ve anem a estar en una lliga nova, un botet més en la Lliga EVA, però a més anem a potenciar molt el que és el bàsquet en la ciutat d'Ontinyent. Anem a crear una secció una secció femenina, que anem a intentar, quasi ho tenim ja quasi complet, des de les categories inferiors fins al sènior femení. I donar-li un botet més al sènior femení, a veure si podem aconseguir pujar-lo de categoria, que és la intenció. Anem a treballar, pues, igual que hem treballat este any, pues, continuarem per a que el bàsquet d'Ontinyent estigui en el més alt de la comarca, que ja ho sabem, però de la Comunitat Valenciana. Finalment, ha tingut lloc l'entrega de trofeus per als quatre equips que han participat a la Final Four, amb l'Altea com a quart classificat, l'Eliana tercer. L'Eset Ontinyent subcampió i el Manises com a campió.